Les Illes Balears ja han assolit màxims històrics en el preu de l'habitatge. Només d'un any per l'altre, la compravenda s'ha encarit més d'un 20%. Però si retrocedim 16 anys en el temps, fins a la bombolla immobiliària, època de preus ja molt elevats, veiem com el metre quadrat ha passat dels poc més de 2.750 euros a gairebé 3.500 de mitjana. El mercat està, ens asseguren, tensat. La demanda és alta i l'oferta escassa. Quizás en los próximos meses, a medida que las familias vayan perdiendo poder adquisitivo, también con los niveles altísimos de inflación que estamos teniendo, vamos a ir viendo cómo el precio de la vivienda en compra va a tender a estabilizarse, que no quiere decir que vaya a bajar, pero sí quizás vamos a dejar de ver estos incrementos tan abultados del 20% que estamos viendo mes a mes. On no hi ha expectatives de millora, segons el portal immobiliari Fotocasa, és el mercat de lloguer. Ja és un 47% més car que el 2007. D'aquesta manera, un habitatge de 80 metres quadrats, que valia uns 780 euros al mes, ara ja està en 1.200. No podemos llevarnos ahora las manos en la cabeza cuando llevamos pues más de 3 décadas con unas políticas de vivienda que no han fomentado la vivienda pública social, tanto en compra como en alquiler, ¿no? En los últimos 30 años tan solo se han construido en Baleares unas 10.700 viviendas dedicadas a la compraventa en erario público y en el alquiler tan solo 1.700. ¿no? L'estudi presentat avui al sector conclou que la situació actual del mercat immobiliari a les illes no és fruit d'aquests darrers anys. El mercat s'ha anat tensant de mica en mica, asseguren, des de 2015, des de la recuperació de la crisi econòmica. Va a encarecer todas esas hipotecas y a reducir esa demanda. Por lo tanto, lo que estamos viendo ahora de este incremento del precio de la vivienda podría ser algo prácticamente puntual y temporal, impactado y